Bé, nosaltres hem tornat a presentar aquesta proposta, que és una proposta ja vella, i ja ve des de... la presentarem per primera vegada en setembre de l'any 2011, en previsió que entrarà en vigor en gener de l'any 2012 i que es produirà una baixada de l'IBI considerable a tots els ciutadans de la nostra ciutat. Portem ja pràcticament un any, estem a punt d'aprovar novament la modificació de les ordenances fiscals que entrarà en vigor l'1 de gener del 2013 i se segueix sense haver-se aprovat ni ha obert cap expedient que regule ni tan sols estudie el present assumpte. El nostre grup polític municipal va presentar una moció, una proposta ja en setembre demanant simplement que s'aplicara la llei en la regulació de la contribució. Nosaltres considerem que aquest Ajuntament ha vulnerat el principi d'igualtat en l'aplicació impositiva fonamentalment de l'IBI i considerem que no ha tingut en compte els principis de capacitat econòmica ni ninguna dels avantatges que li ha donat la llei. A més, ha deixat d'ingressar un munt de diners per no aplicar correctament la llei reguladora de l'IBI. Nosaltres vam presentar la proposta de modificació en aquest sentit, perquè se poguera utilitzar totes les possibilitats que marca la llei tant per a les bonificacions com per a la regulació de la contribució. En segon lloc, presentarem una proposta també que demanava la revisió cadastral de tot el nostre municipi, a donar compte que la regulació la ponència de valors cadastrals de la ciutat de Xàtiva va ser aprovada en un any en els anys del boom immobiliari i per tant se troben en aquest moment la major part dels habitatges de la nostra ciutat sobrevalorats per damunt dels preus de mercat. La seva inactivitat en l'assumpte de la regulació de les ordenances fiscals és tan evident que ens hem vist obligats a fer un propi informe econòmic que d'alguna manera argumentara, i creiem que argumenta d'una manera molt contundent totes i cada una de les modificacions que demanem que siguin aprovades en esta ordenança. Entenem, i això és una proposta que ve des del principi, que s'ha de produir una paralització en l'increment del 10% que està produint-se en els darrers anys. Des de l'any 2006 tots els anys vegem incrementat l'IBI en un 10% per aplicació de l'última ponència de valors cadastrals i increment que durarà 10 anys. Com que el seu interès perquè la revisió cadastral es produïsca és nul, es van limitar a enviar a la Direcció General de Cadastre la sol·licitud, que per cert és un acord d'este plenari en novembre, i no han fet cap actuació més al respecte. Nosaltres considerem que feta esta sol·licitud s'hauria d'arbitrar algun mecanisme per a suspendre l'aplicació d'este valor en tant en quant la Direcció General de Cadastre procedeix a fer una nova valoració sobre els immobles de la nostra ciutat, una nova valoració que considerem que és imprescindible i que s'ha de fer d'una manera ràpida. En segon lloc, el que nosaltres pretenem en l'aprovació d'una nova ordenança o en la reforma de l'ordenança reguladora de l'IBI és fonamentalment que l'impost atenga a una societat que no és homogènia, i com que la societat no és homogènia, entenem que un impost, l'únic impost que regula directament un ajuntament i del qual es nodreix en una quantitat bastant important, entenem que ha de tindre en compte les necessitats i les característiques de cada una de les situacions, sempre dins de la legalitat. Però no, l'ordenança de l'IBI de la nostra ciutat es limita a aplicar un tipus que és el del 63 sobre totes les cases, comerços i amb independència de l'ús que se li dona a cada una d'eixes propietats, d'eixos immobles. Nosaltres considerem que existeixen dos drets, en aquest cas enfrontats entre si. Un és el dret a tindre una vivenda, a tindre un habitatge, que és un dret constitucional, i l'altre és altres drets, per supost, a l'activitat econòmica que tenen moltes persones. Per això nosaltres consideràvem que, tal com permet la llei, hi havia que aplicar un tipus de gravàmens de caràcter diferenciat aplicable sobre l'ús residencial i els usos que als immobles se'ls dona per part dels particulars. La llei regula la possibilitat d'aplicar tipus diferenciats, que és en definitiva el que proposem, entre altres, en la modificació de l'ordenança de l'IBI. Per a així mateix
sol·licitar o regular un nou tipus que siga del 0,60. El 0,60 per a l'ús residencial i després un gravament diferenciat per usos. He sentit ja alguns arguments d'alguns regidors del Partit Popular, que no sabem si seran bons o no, tot depèn del que diga l'alcalde, que consideren que no cap incrementar la pressió fiscal sobre determinats empresaris, però perquè si al final no ens deixen tornar a intervindre, ja ho aclarís, l'increment dels usos diferencials que permet la llei, que no s'ho ha inventat Compromís, sobre determinats usos es produeix únicament sobre el 10% dels immobles de major valor. És a dir, que no m'agradaria que vostès intentaren transmitir a la població que nosaltres hem demanat un increment de l'IBI per als xicotets comerços de la nostra ciutat, perquè és fals. Cap dels comerços de la nostra ciutat es veuria afectat per la pujada, perquè cap d'ells té una superfície ni un valor ni forma part del 10% dels immobles de major valor. Per tant, el que nosaltres demanem és una baixada al 0,60 del tipus per a aquelles persones que evidentment utilitzen el seu habitatge per a viure i que el destinen a un ús comercial, però que el valor del qual no està entre els més alts de la nostra ciutat. Així mateix nosaltres considerem que cal una nova regulació sobre les bonificacions aplicables, perquè la nostra ordenança fiscal regula només aquelles bonificacions que estableix la llei, limitades, i nosaltres sol·licitem que les bonificacions en quant a les obres noves i la rehabilitació integral d'habitatges que té ja contemplada l'ordenança fiscal reguladora de l'IBI s'aplique fins a un 90% sempre que s'acometisquen reformes integrals en el nucli antic de la nostra ciutat, per a afavorir o per a impedir en la mida de les nostres possibilitats com a Ajuntament una degradació que dia rere dia és inevitable. Nosaltres també evidentment mantindríem les bonificacions que ja existeixen i que a més les determina la llei, que són relatives als habitatges de protecció oficial. Així també, emparant-nos en la llei, sol·licitem una reducció en la quota íntegra per a aquells municipis, per a les nostres pedanies, Anauir, Sorió i Torre de Lloris, en aplicació de la normativa que parla de determinades zones que estan afectes a activitats de caràcter agrari. Creguem que les pedanies de la nostra ciutat evidentment disposen de menys serveis que la gent que habitem en el nucli de la ciutat iniciativa i que per tant d'alguna manera s'ha de veure bonificar, és bonificació que ve contemplada també en la nostra ordenança. Així mateix sol·licitem també o regulem en la nova ordenança una bonificació del 50% per a la instal·lació de sistemes d'aprofitament solar. Nosaltres ja vam dir que creguem que és imprescindible i necessari també que es regulen els recàrrecs per als immobles en situació de desocupament. L'Ajuntament d'Eixativa, com que ens trata a tots per igual, senti que tots no som iguals, aplica, com hem dit abans, un tipus de caràcter lineal que nosaltres creguem que ha de desaparèixer i creguem que s'ha d'aplicar un recàrrec per als immobles d'ús residencial en situació de desocupació permanent. I ja per aclarir i també per a que no facin vostès demagògia en aquest punt, no els tracta de posar recàrrec a aquells habitatges que puntualment estan desocupats, ni tampoc aquells habitatges que són utilitzats com a segona residència, sinó que exigeix prèviament a la declaració a l'aplicació del recàrrec, s'exigeix prèviament que tots els anys, a 31 de desembre, es faci un informe sobre la situació dels immobles desocupats. Alguns són el que s'anomena desocupació permanent i a altres no se'ls pot aplicar aquesta característica, perquè el que s'ha de fer és un informe anual per a l'aplicació d'aquest recàrrec. Nosaltres, com que malgrat l'acord d'apertura d'expedient no s'ha obert cap expedient en aquest Ajuntament sobre la realització o la modificació de les ordenances fiscals, deixant com sempre any rere any l'aprovació del pressupost i l'aprovació definitiva de les ordenances fiscals per al 28 de desembre, amb tot el que això suposa de sorna o mala llet de l'equip de govern, nosaltres hem sol·licitat ja en diverses ocasions la emissió d'un informe per part dels tècnics municipals. Com que l'expedient no s'obria, sol·licitarem les dades sobre l'impost de béns immobles
sol·licitarem totes les dades contingudes, és a dir, sol·licitarem el padró. En la seva voluntat de facilitar-nos la feina, ens facilitarem un padró en PDF en el qual no podíem treballar i el qual es complicava totalment la faena. És a dir, vostès ni fan la faena ni deixen que els altres la facin. Al final aconseguirem tindre accés al padró de béns immobles i poguerem fer les operacions necessàries per a comprovar que era el que nosaltres volíem, perquè el que nosaltres preteníem era comprovar que la moció presentada per nosaltres, que la proposta de modificació de l'ordenança reguladora de l'IBI no afectava o era sostenible econòmicament per a aquest Ajuntament. I efectivament és sostenible econòmicament perquè no solament és compensable la disminució del tipus al 97% de la població, és sostenible econòmicament. És més, suposa un increment d'ingressos per a l'Ajuntament de Xàtiva de 500.000 euros, tot i no aplicar a les quanties a la recaptació el que es podria obtindre per el recàrrec per desocupació. Tot i no aplicar aquestes quantitats, la nostra proposta d'ordenança fiscal no suposa ningú descalabro per als ingressos municipals. És més, demostra que vostès han estat malbaratant els diners públics tot i no aplicant la llei. Demostra que vostès durant 20 anys no han tingut cap preocupació per als ciutadans de Xàtiva i per aplicar una llei que estava ahí a la seva disposició perquè feren una modificació de l'ordenança de l'IBI quan va eixir la nova llei reguladora d'hisendes locals, que és per a plorar. Perquè vostès, i espere que avui demostren que les meves paraules no són certes, han oblidat que n'hi ha uns principis en la regulació dels impostos, que són els principis de la capacitat, els principis de la igualtat, i tot això no ho han tingut en compte ni en la regulació d'aquest impost ni en la regulació de les taxes municipals. El nostre informe econòmic, que ha estat a la seva disposició, però que fa mesos que va circulant per l'Ajuntament de la nostra ciutat, perquè ja el presentàrem en el mes de maig i segueix sense obrir-se l'expedient. Després la senyora Massí podrà dir que no ens enterem. Ella s'entera fa 2 dies. Li recordo que porta 16 anys sent regidora d'aquest Ajuntament i no s'havia enterat de res. I els informes llegits a la seva companyera Rosa Esteban o al seu company Ramon Vila, que són els que van negar l'existència de que funcionava el banc d'aliments. Li ho explica vostè en una reunió d'aixes ràpides. Aquest informe està a disposició de tots els tècnics municipals. Va ser presentat per el grup polític Compromís en maig. No s'ha obert cap expedient, o si s'ha obert no ens ho han dit. En la primera vegada que es va parlar de l'ordenança fiscal reguladora de l'IBI es va acordar que s'hauria un expedient on tots els grups polítics municipals podrien fer propostes i han deixat vostès passar el temps sense aprovar la proposta ni la modificació. Nosaltres demanem el vot a favor perquè entenem que la reforma és necessària i imprescindible i que s'ha de, no solament en l'impost sinó en altres ordenances, s'ha de prendre seriosament quina és la situació actual i a més en quant a millorar la qualitat de vida dels ciutadans i al mateix temps sempre i quan això no suposa un desequilibri financer, que no el suposa, perquè el desequilibri financer és tindre-los a vostès governant. I l'atenció, entrarem al fondo, però en aquest moment les qüestions formals que han quedat clarament explicades i jo crec que vostès entenen fan que el nostre vot tinga que ser negatiu. Bé, si voleu seguim l'ordre o seguim, si vols contestar-hi tu. Bé, nosaltres el que... Jo no tinc pataletes, això vosaltres que s'enfadeu en seguida. No se vos pot dir res, s'enfadeu en seguida. Tu estàs superenfadat perquè hem criticat a la teua companya, però jo no estic en absolut enfadat. L'he presentat perquè creguem que ja està bé de que ens ningunegeu. Tu rebràs providències, però aquí este grup polític municipal i estos senyors i senyores que estan ahí enfront no reben cap providència. Si heu obert l'expedient serà d'avui, no? Dime la providència, la data. Si no t'importa, és que nosaltres això no ho rebem. I tampoc n'hi ha una xicoteta diferència entre el que tu dius i el que jo faig. Jo soc la portaveu de Compromís i no li puc manar a cap tècnic d'aquest Ajuntament, ni a la interventora ni al cap de l'àrea, que emeta l'informe. No obstant, si preteneu amb la teva intervenció, si el que es pretén des del grup popular és intentar
tirar-li el marrón al funcionari em sembla que és vergonyós per la vostra part. L'expedient no s'ha obert perquè la desídia política del grup popular és immensa. Els tècnics d'aquest Ajuntament em consta que tenen la proposta i no emetran cap informe si no és perquè el cap de l'àrea i un polític els ho mana, i l'informe se'l van mirar des de maig que el tenen ben mirat, i no han emès l'informe perquè el senyor Vila no vol que determinades empreses d'esta ciutat paguen més per a que altres paguen menys, i el senyor alcalde, que no té immobles, deu ser dels únics que no paga IBI, no vol que les seues empreses paguen més IBI que els comerços de dins de la ciutat, no vol que les seues naus industrials paguen més. I aquest és el problema de la nostra proposta, que els 500.000 euros de més s'obtenen d'ahir, i això és el que vostès no volen reconèixer. La desídia en la tramitació de l'expedient és vergonyosa. A veure si ara és que vostè arriba de nou. Jo no he dit, jo no treballo, jo quan vinc a aquest Ajuntament soc regidora, ni parle d'aquestes coses que parla vostè, ni tampoc parle així com si fos advocada. Jo advocada soc en la meva vida privada, i així vinc a parlar de regidora i dels interessos de la ciutat, i així les lliçons de caràcter tècnic i jurídic les dona el senyor secretari, les de caràcter econòmic la senyora interventora. És vostè la que ens diu que llegim el diccionari, la resta vinguem així com a portaveus i regidors, i l'únic que es passa la vida parlant d'estudis és el senyor alcalde. No sé, que s'ho fas a mirar. La resta sí, vinguem com a regidors i estem legitimats en quant a vots de la ciutadania. Jo només he de dir que l'informe tècnic, evidentment, no el puc ordenar jo ni ningú regidor d'aquest Ajuntament. Que vostè a mi em proposa, bueno, me referia a regidors normals, i això és que no rebem providències en el mòbil, que ens entenem quan ja fa mesos que han passat les coses, o jo què sé, volem fer la feina bé i preguntem en les comissions i després veiem al ple en 6 folios i es burlen de nosaltres. Nosaltres som regidors normals, nosaltres no li podem ordenar a cap tècnic que emeta un informe. He demanat per activa i per passiva que s'emeta l'informe. I per què este grup polític municipal decideix i s'empenya en no acceptar la proposta de la senyora portaveu, nova portaveu del PP? Perquè nosaltres no ens fiem de vostès, no ens fiem. Bueno, és una opció que vostè té, vostè és el que no interrompix, però no passa res, i a mi no em molesta que interrompisca. Jo li conteste sobre la marxa. Nosaltres no ens fiem, perquè 9 mesos després, si és que l'informe econòmic no l'hauria d'haver fet este grup polític, l'hauria d'haver fet el tècnic municipal. Com que no el fem, vam demanar el padró i vam comprovar, està comprovat en números, que és fiscalment possible baixar al 0,60 i seguir ingressant més. Jo m'alegre de que vostè ara acabe de descobrir que aquest Ajuntament es nodreix fonamentalment dels ingressos de l'IBI. M'alegre. Expliqui-li a tots els seus companys que es gasten els diners sense mirar. El 43%. Amb la nostra proposta es produeix un increment d'ingressos de pràcticament 500.000 euros més. Nosaltres no pretenem, ni som oportunistes en aquest sentit, no pretenem provocar el descalabro financer d'aquest Ajuntament. Això vostès, que són el que gasten sense consignació pressupostària, que contraten els amiguets, que fan obres sense seguir els procediments legals, que després hem de reconèixer extrajudicialment deutes. Nosaltres no fem això. Nosaltres fem propostes constructives i nosaltres ens van negar a retirar-la perquè volíem que el plenari de l'Ajuntament de Xàtiva debatira sobre aquest assumpte. Que van a votar en contra, poden posar-se les excuses que vulguin, tècniques, jurídiques, podrien vostès, com són molt aficionats també, podrien vostès dir proposem que el pròxim plenari, com vostè ha dit, anirà a la pròxima comissió i es dictaminarà. Bé, és el mateix acord que prenen contínuament en les que després li preguntaré com estan aquestes propostes que s'han fet des del grup polític municipal de Compromís i no duen enlloc. És a dir, acords d'este plenari dels quals no duen expedient. M'agradaria que, ja que té que intervindre, em diga la data de la providència d'apertura d'expedient, si no li importa el número. Gràcies.